entorn personal d'aprenentatge és un enfocament de com podem utilitzar les noves tecnologies per aprendre. Per aprendre en l'escola, però també, sobretot, per aprendre en qualsevol lloc i en qualsevol moment. És una mena de confluència entre aprenentatge formal i aprenentatge informal. L'educació tradicional gira al voltant del llibre de text, de la pissarra, del mestre o la mestra que fa explicacions o del professor i de l'avaluació. Utilitzant aquest tipus d'eines podem ampliar moltíssim el ventall de mitjans que utilitzen. Vull dir, front a fer una redacció, podem fer un vídeo. Podem utilitzar mapes sensibles per a fer coses en Google Maps. Podem fer línies de temps, podem utilitzar el vídeo, podem utilitzar l'àudio, podem fer inclús mescles transmèdia de totes aquestes disciplines. Hi ha diverses escletxes a superar. La primera és la de l'accés. Però una vegada tenim accés, n'hi ha una segona escletxa, que els especialistes han parlat d'ella fa poc temps, que és el conjunt de coneixements i d'habilitats necessaris per a treure-li partit a les tecnologies. Tots els nens i nenes d'una certa edat tenen accés als telèfons mòbils i a les xarxes socials. La pregunta és, les utilitzen per a aprendre, les utilitzen per a desenvolupar-se, per a participar com a ciutadans, o les utilitzen només per a l'oci i el temps lliure? Sense els professors no es pot introduir aquest tipus de tecnologies ni aquest tipus d'ús de la tecnologia. Però, per altra banda, hi ha una vessant que els professors en moltes ocasions descobreixen prompte i és que els entorns personals d'aprenentatge són una eina excel·lent per al seu propi desenvolupament professional. Hi ha milers de mestres que utilitzen Twitter o utilitzen Facebook, però no per a parlar del temps que fan ni dels famosos, sinó per a parlar de la seva professió i de com se senten, com interpreten la realitat i per a coordinar-se, i això és la fase, diguem, ideal, al final, elaborar projectes junts que poden aprofitar en les aules. Si jo tinguera que dir una cosa on es nota el canvi és quan les escoles i els instituts participen en projectes telecol·laboratius, on tirem un poc les parets de l'aula, obrim l'aula al món i el món entra a l'aula. Això també fa, per exemple, que els pares, en el cas de les escoles, sàpiguen què fan els fills i veuen el progrés a través dels artefactes i les coses que construeixen, o podem, en un moment determinat, portar a la nostra aula una mestra o un mestre francès que, en la seva classe, que està treballant en el mateix projecte que nosaltres i ens coordinem pràcticament en temps real utilitzant videoconferència.